Vostè fa 28 anys que va venir a Catalunya. Això mateix. Vostè d'on és? Soc de Nottingham, d'Anglaterra. I es diu Harris. Sí, Simon. exacte. I per què va venir a Catalunya? Per casualitat, realment, i em va agradar i em vaig quedar, realment. Li havia d'agradar molt, això, eh? Home, vaig lligar la primera setmana i Ah, em vaig prendre com un Si va venir com a bon turista, senyor. va lligar Exacte. i va trobar l'excusa perfecta per quedar-se. Sí, ara estic amb la meva segona dona catalana, llavors... I li va agradar tant les dones catalanes que amb una no en va tenir prou, diu, calla que en vull una segona. Exacte. No estava Ara no m'escapo, eh? I a més escriu llibres. Sí. Catalonia is not Spain. Sí, és un regal per vostè. Caram, moltes gràcies. N'està convençut d'això? Que Catalonia is not Spain? El llibre és una discussió, no és una afirmació, és una discussió de les relacions difícils entre Catalunya i una Espanya dominada per Castella. Evidentment, el títol ajuda a vendre llibres, llavors es posa un títol efectiu. A historical perspective. Sí, són 2.000 anys, eh? Ja, oi caram. Escolti, per llegir-lo què necessito? El first o directament el proficiency? Jo crec que amb un bon first, una mica de paciència ja et sortirà. Doncs jo li agraeixo moltíssim aquest regal i aquest és el llibre que ens porta el Simon Harris. Va arribar fa 29 anys i encara és aquí. Això vol dir que no devem viure tan malament, que no vivim tan malament.